de premsa que hem efectuat aquest matí la fem un conjunt d'organitzacions i sindicats estudiantils que després de fer contactes entre nosaltres i entre diferents agents del moviment estudiantil i del món estudiantil i educatiu vam veure que teníem un interès comú, que era defensar el dret que tenim com a estudiants catalanes, però també com a membres del poble català, de defensar el decret de consultes que gaudeix un consens social entre la societat catalana. Llavors nosaltres el que hem fet públic aquest matí a la roda de premsa és la creació d'aquest marc unitari, Estudiants 9N, i que s'anomenarà a partir d'ara i tindrà continuïtat en el temps. I la idea principal que hem fet pública aquest matí i que ens agradaria difondre a partir d'ara fins que arribi el succés és que si el dia 19, un cop aprovat el decret de consultes pel president Mas i també pel conjunt, amb el suport del conjunt del Parlament de Catalunya, en cas que es prohibeixi aquest decret de consultes pel Tribunal Constitucional, convocarem vaga a les universitats del Principat de Catalunya amb un temps prudencial. Creiem que és necessari fer aquesta vaga perquè és un consens social ara mateix entre la societat del Principat i també gaudeix de recolzament a la resta dels països catalans, de que s'ha de fer aquesta consulta, de que és un dret democràtic al qual no podem subjugar a una voluntat de l'estat espanyol, una voluntat antidemocràtica, i creiem que és una causa justa que com a estudiants tenim el dret de defensar. Llavors, més endavant, en cas de que veurem què passa amb el decret de consulta, si es prohibeix, que és l'escenari que nosaltres creiem més possible, veurem quines accions emprenem més endavant en cas de que aquest referèndum no es materialitzi. És a dir, nosaltres com a estudiants 9N ens comprometem a fer tot el possible perquè aquesta consulta s'acabi realitzant, perquè entenem que és la voluntat del poble català la que s'ha de fer seguir i no la de qualsevol institució política que ja no representa aquesta voluntat.